La creació d'empreses a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla va ser una de les línies d'actuació dels diferents ajuntaments en quant a economia es refereix. Més encara després de que la crisi econòmica destruirà desenes d'elles a l'interior d'Alacantí, perjudicant l'ocupació i l'economia de la muntanya. Al llarg dels darrers anys s'han multiplicat les iniciatives de suport per als emprenedors com a forma de crear empreses i, per tant, també ocupació. Moltes d'elles tenen a veure amb l'emprenedoria, que a més aporta innovació al teixit productiu. Una de les principals iniciatives de l'Ajuntament d'Alcoi per a fomentar aquesta vessant ha sigut presentada aquest divendres. Per tercer any consecutiu, el programa Activa Àgora pretén posar a l'abast dels millors projectes empresarials que es presenten tot allò necessari per a que donen els primers passos. Així, els projectes que obtenen aquesta mena de tutorització, en la que col·labora el CEI Alcoi València, tenen vora 3 mesos de formació i capacitació complets a la pròpia Àgora alcoiana. L'objectiu, que isquen al mercat amb garanties d'èxit. Sorgís de les experiències anteriors que havien tingut amb les dues institucions, en el sentit de que detectaven o teníem la certesa de que a l'emprenedor se li té que acompanyar, se li té que donar la màxima formació, el màxim carinyo, no? Tal vegada la paraula és carinyo, per a que acabar el seu projecte. O sigui, moltes voltes els models d'emprendedurisme únicament es basen en 4 xerrades i 3 formacions, però no hi ha un acompanyament. És un programa gratuït, que decimos, es un programa de entrenamiento de 3 meses de duración para, el objetivo es orientar, capacitar y tutelar a los emprendedores en el proceso de definir su proyecto y lanzarlo al mercado. Buscamos emprendedores que tengan una idea ya algo desarrollada y empresas de reciente creación. Enguany és el tercer any que es posa en funcionament d'aquest programa, que en anteriors edicions ja ha contribuït a posar en marxa diverses empreses que, a dia d'avui, encara operen a la zona. La formació que ofereix Activa Àgora inclou eines com la diagnosi del sector en què opera la nova empresa, claus per a fomentar l'empatia amb els clients o la forma de donar resposta a les 5 principals necessitats d'un projecte empresarial recent creat. Captació de finançament, difusió als clients i posicionament en el mercat són altres de les línies formatives del programa. Tenim que pensar que quan es planteja un programa com aquests, pues al primer entra un munt de gent, al segon ja entra menys gent, però més selectiva, i en este, evidentment, però clar, és que pràcticament, és dir, tota la gent que entra, les idees estan ja estan ja més desenvolupades i verdaderament es pot treballar més en profunditat en ells. En aquest moment tenim més de 10 i d'ací al 22 pues pensem que aplegarem a sobre 20 iniciatives, per la qual crec que és important perquè són, tenen el coneixement de que este programa ja no és el primer any, ja anem per el segon any i la tercera edició, i lògicament els resultats han sigut francament molt bons. És molt important aquesta col·laboració en totes les entitats del territori, perquè verdaderament donen aquesta imatge d'unitat, és el que verdaderament, i tota la gent comprèn que no té que tocar moltes portes, sinó que toca una porta, i tocant aquesta porta ja té un programa i té un camí per desenvolupar totes les seues coses, i a més, és a dir, després existeixen els recolzaments, les subvencions per part de l'Ajuntament, o sigui que tenim tota una cadena de valor en el qual la gent que entra i que mos coneix, això agraeix molt perquè realment no té que anar pegant tumbos d'un costat a l'altre. El termini per a presentar els projectes conclou el proper 22 de març, quan es tanca la recollida de propostes que avaluarà una comissió especialitzada.